Hola, jo sóc Esno. Avui som 7 d'abril de 2026. Abans, a l'estiu, volia fer un missatge. Solució, les cartes. Per exemple, vaig escriure una carta 2 setmanes de colònies a la meva mare i va enviar a la meva mare, al meu pare i la meva germana. O això, és això. I ara ha perdut les cartes. Per què? Reclamacions d'Espanya? Basura dels polítics? O merda? I enyoro les cartes. Per exemple, a Turquia vull escriure una carta i vull enviar una carta real. Després vaig córrer una mica. Vaig córrer una mica i ahir, quan baixava per l'escala, vaig notar al peu dret una millora petita i el quàdriceps més relaxat. És una dada. I per últim, la setmana passada, Invincible va passar una cosa i, hòstia. Adeu, que vagi bé i el dijous més. Adeu.